Suposo que a vosaltres us agrada molt el titular aquest de l'únic objectiu. A mi, al final, com dieu vosaltres, el pujar serà el resultat d'un treball llarg, molt llarg. No podem mirar més enllà, el món del futbol no es pot mirar. Jordi Roger no vol mirar cap al futur ni tampoc cap al passat. El tècnic català ha volgut tancar la polèmica que va envoltar el club després del frustrat play-off d'ascens. No penso en el que ha pogut passar, només penso en el present i en un futur com a entrenador de l'Atlètic Balears. Passat oblidat, però això sí, Roger adverteix que ningú no li dirà qui juga o qui no. No, a mi nunca m'ha passat i crec que no me va passar. El que sí que fa és treballar de valent des de la seva arribada per a confeccionar la plantilla. Molt de treball, moltes trucades, molts vídeos per davant, moltes informacions i a poc, passant hores al despatx i amb moltes trucades. No n'hi ha més, és el que toca ara. Una vegada tanqui la plantilla, serà l'hora de fixar l'objectiu i l'estil de joc de l'equip. A mi l'únic objectiu que tinc jo ara és guanyar cada diumenge. Som un equip que ens agrada fer una pressió alta camp contrari, intentar robar la pilota el més a prop possible de la porteria rival. Aquesta és la carta de presentació d'un tècnic que arriba amb les idees clares a l'Atlètic Balears.